a totes aquelles alcaldesses i regidores que també estan encausades. Avui és un dia de reivindicació. És un dia que hem de fer servir per fer arribar no només este caliu, sinó per denunciar la situació que ens trobem, de totes les exiliades, de tots els presos polítics. La Mireia també ho deia, el dia 23 van entrar-hi més presos polítics. Alguns ja fa més temps que ja estan, i també tenim els altres exiliats. I li contestaré una pregunta que ha fet la Mireia. Pregunta, per què a ella sí i a la Mireia no? És molt fàcil, perquè a la Carme li tenen temor. Perquè només una dona valenta com la Carme va ser capaç d'arrossegar a tot un país per a fer el que avui estem fent aquí. La Carme Forcadell, una persona que l'hem tingut moltes de referents, i m'incloc. Una amiga, una companya, una veïna, una germana, una mare, una filla, una iaia de fa pocs mesos, una activista, una gran treballadora, una gran lluitadora, una diputada i la presidenta del Parlament de Catalunya que està empresonada per permetre el debat parlamentari. Una dona que, com ha dit, li tenen por. Per ella no afluixarem, perquè sabem que només sense afluixar i aconseguint la llibertat d'aquest país, aconseguirem també que ells siguin lliures. Avui és dia 23 i com cada dia 23, mentre aquesta pesadilla durigue, cap dona en l'oblit. Visca la República, i visca Catalunya, i visca la Carme Forcadell. Moltes gràcies, Irene, pel teu discurs. Ara la Teresa Pallarès, de Junts per Catalunya, també ens farà unes paraules i ens respondrà a la pregunta on són les claus de les presons, en recordeu-se. Bé, bona nit. Això és per posar una mica de pressió, Anna. Però, mireu, avui a Barcelona encara hi ha hagut un crim per violència masclista. A la República que nosaltres construirem, aquest odi que es vesteix de tantes maneres, l'hem de fer fora. Hem de ser capaços de treballar junts per convertir aquest odi en aquell país que nosaltres volem treballar i construir plegats. Estem aquí, com cada dia 23, per la Carme, però també recordant a totes les persones empresonades i tots els que també estan a l'exili. I avui ho hem fet gràcies a l'organització de l'ANC, de Cap Dona per la plataforma Cap Dona per la República, també amb el suport dels avis i àvies de la Canonja, de Cambrils, de la Selva, dels de Reus, incansables també, i de tots els elements festius. Aquest estiu, a totes les festes majors, a totes les festes majors, ha sortit el clam de que no podem tornar a fer una festa mentre no els tinguem a tots a casa. No podem oblidar, no podem oblidar ni podem normalitzar aquesta situació, ni ho podem fer ni ho hem de fer. Segurament, anys enrere, aquest estat espanyol es prenia aquest fet català com una cosa anecdòtica, quatre eixelebrats que volien la independència, que s'havien cregut amb lo important que és per l'economia Catalunya. Però ara ja ens tenen por, ja saben que hi ha molta gent al darrere, molta gent que està patint conjuntament amb els que estan a la presó. Ara ja no ens conformem amb un pacte fiscal, ja no ens conformem amb les engrunes d'unes infraestructures que encara és hora ara que hagin d'arribar. Moltes promeses han arribat massa tard, ja no hi són a temps. No volem estar amb aquest estat espanyol que ens oprimeix, que ens ofega i que ens tanca a la presó. La societat civil, totes les persones, heu fet possible que ens aixequem com a poble. Ja no volem somniar més. Això ja no és un somni. Hem de treballar perquè això sigui una realitat. Ningú només que nosaltres sabem quin és el país que volem construir i quina és la república que ha de donar forma a aquest estat independent a Catalunya. Quines són les claus que han d'obrir les nostres presons? En paraules, deixeu-me nomenar en Jordi Sánchez, és el president del nostre grup parlamentari, i ell ha dit que només té sentit que estiguin dins les presons si té sentit
el que nosaltres estem fent a fora. Ara sí que hi ha murs, hi ha presons i moltes distàncies, però sabem que més que mai les estratègies que estan engegades amb conveniència, amb el que pensen i amb el que volen la voluntat dels presos i les preses i dels exiliats, ens han de fer forts amb una estratègia que ens converteixi forts pel dia de demà que tinguem al nostre país i no ens haguem d'avergonyir com haurà de fer, sense cap mena de dubte, aquest estat espanyol que està ja tremolant per quan el Llarena hagi d'anar a Brussel·les a presentar els càrrecs i el mal que ens ha fet a tots els catalans i catalanes. Ni tots els advocats de l'Estat, ni tot el suport que pugui tindre, podrà clamar la veu dels catalans i catalanes amb tot el mal que han fet a Catalunya. Això ni ho perdonarem, ni ho oblidarem, ni ho normalitzarem mai. Però nosaltres creiem en la democràcia. No podem desistir al diàleg. Som gent dialogant, som gent de pau i hem de construir una república amb uns pilars ferms, seriosos, que mai ens haguem d'avergonyir i que tinguem el cap ben alt d'haver fet les coses ben fetes, perquè som així, som els catalans i catalanes, som el futur d'aquesta república. I per tant, només junts obrirem les presons, només junts, amb el cap ben alt, amb dignitat i vencent aquest estat caduc que té reminiscències feixistes i que ens oprimeix d'una forma que jo crec que ni nosaltres mateixos ens podíem imaginar. Per tant, companys, companyes, només junts tirarem endavant. Visca Catalunya, visca la República!